Dur encreuament d'acusacions avui cap vespre entre l'equip de govern del Consell de Menorca i el Partit Popular arran d'una proposta de l'oposició relativa a les obres de la carretera general. El conseller de Mobilitat, Miquel Pretó, ha acusat el PP de mentir en afirmar que l'actual govern del Consell ha aturat les obres de la principal xarxa viària i també en sobredimensionar el projecte original per tapar, ha dit, el seu incompliment electoral del desdoblament. Des del PP han acusat Pretó d'haver-se begut l'enteniment i l'han qualificat d'irresponsable. Segueixen amagant-se darrere una cortina de fum per no reconèixer el fracàs de la gestió del PP a la passada legislatura en matèria de carreteres, amb un continu discurs de la confusió. I venir aquí vostè a jo a dir-me, escolti, que m'ho vol donar en quareta? Vostè jo dic-me aquí que van fer macrorotondes perquè no podem fer desdoblament. Vostè s'ha volgut enteniment, senyor conseller? Crec que vostè avui ha estat del més irresponsable que he vist mai jo en aquesta casa. I em va ser greu dir-li així.